Ja comença! Ja comença! Ratolins i guineus, una amistat d'un altre món. Ei! Aquí diu que sóc una caguetes i que tenia molta por. Això no és cert. Ho demostraré. Valentina! És tan valenta com el seu pare. Però la diferència que no és el seu pare. Germaneta, no facis cap bajanada. Mireu! Què ha estat això? Això és el cel. Ja em puc morir. Bé, si no ho estigues. Assassí! T'amudeges? Bé, una mica. I es pot saber qui sou? El Víctor. La Valentina. Un plaer conèixer-la. Camina el més lluny possible de mi. No vull que em persegueixi una guineu encara que ja estigui morta. Oh, esteu asseguts junts? Us vau morir a la vegada? Perdona, sembla una bèstia ferotge, oi? No. Benvinguts al parc d'atraccions. Ets la vergonya de l'espècie. Mare meva, de debò que ets amiga de què? Vaja, quin avorriment. Quina passada, eh? Per què ho has de tocar tot? Perquè ho diu les guineus. Ha estat un plaer. Ens veiem a la propera projecció.